Recordo un període bastant xulo de la meva vida en el que vaig aprendre moltes coses que jo no m'ho esperava, perquè jo en principi logopèdia desconeixia que era la carrera de logopèdia fins que em van explicar una miqueta el què i em vaig començar a interessar i realment va ser una experiència que m'està portant molt i que segurament que m'aportarà molt més. Doncs una de les coses que vaig valorar a l'hora de començar els estudis de logopèdia aquí a la FUB, primer de tot va ser la proximitat, perquè jo treballava en aquell moment aquí a Manresa i m'anava bé. En segon lloc, durant la carrera vaig tenir la possibilitat de que qualsevol dubte que em sorgís en qualsevol moment tenia accés directe als professors, podia demanar dubtes en qualsevol moment i a més qualsevol problema, qualsevol cosa que tinguessis t'ho podien solucionar. En tercer lloc, una de les coses que també vaig valorar molt durant la carrera va ser el fet aquest que vaig estudiar amb grans professionals reconeguts, amb els quals vaig aprendre molt i que realment ara tot això que he après ho estic aplicant i m'està anant molt bé.